La platja de la Marquesa del Delta de l'Ebre es podria preservar amb una inversió d'uns 15 milions d'euros. La intervenció per aconseguir-ho consistiria a ampliar la línia litoral en 150 metres. Això suposaria la mobilització d'uns 2 o 3 milions cúbics de sorra. El cost de cada metre cúbic de sorra, la mobilització de sorra, estaríem parlant d'uns 5 euros metre cúbic. Per tant, estaríem parlant d'uns 15 milions d'euros per poder, diguéssim, ampliar tota la franja de platja, uns 150 metres al davant de la platja de la zona de los Bascos. Això que ens vol dir que en un retrocés d'uns 3 metres a l'any, pues estaríem parlant, 150 metres, estaríem parlant d'uns 50 anys que estarien tranquils, en un preu d'uns 15 milions d'euros, que si tu divideix entre 15 anys, evidentment són uns números que comencen a sonar bé. La platja de la Marquesa, juntament amb el Trabucador i l'illa de Buda, un dels punts més vulnerables del Delta. Sánchez també ha destacat que la quantitat de sorres necessàries a la Marquesa és la mateixa que s'ha aprovat ara per intervenir a les platges de l'Albufera a València. En la mateixa línia, el director tècnic de la taula de consens ha recordat altres actuacions que s'han fet a diferents espais naturals de l'Estat. Però aquí entrarien en altres números. En altres números, no? Per exemple, quan va costar la recuperació de Doñana en la crisi de l'Alcoia. Quan va costar? Centos, centos i centos de milions d'euros. Quan costa la recuperació del Mar Menor? Hi havia una estimació d'uns 700 milions d'euros per recuperar. A més, Sánchez ha expressat que és important emmirallar-se amb els casos dels Països Baixos i Austràlia, on ja fa dècades que utilitzen els moviments de sorres per preservar el litoral.